Els boixos del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt es troben greument amenaçats per una espècie invasora. Es tracta d'un tipus de papallona d'origen asiàtic que posa els seus ous en aquests arbustos. No existeix cap mena de solució a curt termini i l'única esperança és que s'acabi regulant per si sola de manera natural. El que ha estat considerat com a millor porter de la segona divisió A del futbol espanyol, l'arlequinat Ayan Mackay, deixa el centre d'esport Sabadell després de dues temporades. El porter va ser clau en l'ascens de l'equip i ha estat una peça fonamental per mantenir el conjunt en la lluita per la permanència fins a la darrera jornada. Mackay torna al Deportivo de la Coruña. L'equip gallec també serà la temporada vinent a la nova primera Federació Espanyola de Futbol. La vuitena edició del Festival Poètic Elixir ja és en marxa. La primera cita ha estat dedicada a les obres dels finalistes dels últims anys del Maldito Festival de Videopoesia. Un any més, l'Elixir té l'objectiu d'acostar la poesia i la poètica a tots els racons de la ciutat, de forma gratuïta i accessible. Què tal? Benvinguts. Plaga preocupant per l'ecosistema del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. Una eruga d'una espècie invasora està amenaçant els boixos fins al punt que estan seriosament amenaçats de desaparèixer. Per ara no hi ha una solució, però els tècnics esperen, confien, que l'anomalia en si s'acabi regulant de forma natural. Els boixos del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt es troben greument amenaçats per una espècie invasora. Es tracta d'un tipus de papallona de color blanc i d'origen asiàtic que posa els seus ous en aquests arbustos. Des que neixen fins la metamorfosi, les erugues s'alimenten de les fulles del boix, fet que provoca un greu problema per a aquest tipus de plantes. La defoliació dels boixos causada per aquesta plaga és un fenomen que ja es pot observar a dia d'avui al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Tot i així, aquest impacte ambiental ja fa temps que es dona a d'altres zones de Catalunya. La Cidalima perspectalis, la papallona del boix, comúment, entra per la banda de la Jonquera, aquí a Catalunya. També sabem, bueno, va entrar pel port de Bordeus, a través dels vaixells, des de la Xina. Llavors s'ha extès més o menys cap a l'oest per tot el prepirineu i també està baixant pel prelitoral en tota zona on hi hagi boix. La capacitat reproductiva de la papallona del boix converteix aquest lepidòpter en una autèntica plaga. Els guàrdies forestals analitzen la seva evolució amb controls setmanals i els senyals d'amenaça per l'ecosistema local són cada cop més evidents. No existeix cap mena de solució a curt termini i l'única esperança és que la situació s'acabi regulant per si sola de manera natural. Se suposa que ella sola acabarà regulant-se. Si no té boix, no menja. Si no menja, no posa ous i no continua l'espècie. Llavors, això li dona cert marge al boix per recuperar-se. El que no sabem és qui serà més ràpida. Si ella menjant, si els seus depredadors menjant-se-la o si el boix regenerant-se. Aquest dimecres s'han capturat els primers mascles adults de la temporada. A les quatre trampes amb feromones instal·lades pel parc hi han quedat atrapades unes 25 papallones. Una xifra que previsiblement creixerà de manera exponencial durant les properes setmanes, igual que ho farà inevitablement la quantitat de boixos afectats. Canviem de tema. Desenes de persones s'han concentrat aquest dimarts a la tarda al Raval de Montserrat de Terrassa, convocades per l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, sota el lema de ni rei ni corona, independència. La mobilització es feia de forma simultània a diversos punts de Catalunya per tal de protestar contra la presència del monarca Felip VI, que presidirà avui dimecres a Barcelona el sopar inaugural de la reunió del Cercle d'Economia. Els convocants han aprofitat l'acte del Raval de Montserrat per cremar fotografies del rei espanyol. Activistes de la societat civil, pacífic polític, pel nostre conciutadà... Aquest passat cap de setmana, la plataforma d'afectats per la hipoteca i la crisi de Sabadell ocupava el 6è bloc de pisos a la ciutat. Ho feien, afirmen, des de l'entitat per donar aixopluc a diverses famílies en situació de vulnerabilitat. La plataforma d'afectats per la hipoteca i la crisi de Sabadell ha ocupat el seu 6è pis de la ciutat. Ho han fet en el marc de la campanya Obra Social que desenvolupen a Sabadell. Afirmen que han tirat endavant l'acció d'ocupació per allotjar-hi famílies migrades amb nens i nenes que, segons la PA, no han trobat cap solució per part de cap institució.
Denuncien una vegada més la pobresa que hi ha a la ciutat i la incapacitat de totes les institucions de vetllar perquè es facin efectius els drets humans més elementals. El bloc de pisos es troba al centre, al carrer de Calderón, i és propietat del BBVA. L'immoble, batejat per l'entitat amb el nom de Bloc Massacs, vol recordar les dues germanes de Bàrbara exiliades a França i assassinades pels nazis. Aquest edifici portava més de 8 anys buit, llavors és propietat del BBVA, que és un gran tenidor, que són el tipus d'ocupacions que defensem a l'APA, i com bueno, tothom sap, hi ha moltíssimes famílies a Sabadell que no tenen solucions habitacionals per part de l'administració, i llavors vam decidir alliberar-lo per donar part de solució a aquestes famílies. Des de l'Ajuntament de Sabadell afirmen que l'edifici ocupat és un dels blocs de pisos que el consistori estava estudiant comprar i que el fet d'estar ocupat dificulta la seva compra. I dona la casualitat que és un dels habitatges o un dels diferents habitatges que estem en procés de comprar amb el que es diu dret a tanteig i retracte, no? Que és el que ens permet a les administracions comprar habitatges que formen part doncs, de les propietats dels bancs o dels fons voltors. I d'aquesta manera, per tant, intentem evitar que l'especulim l'habitatge buit i el comprem a un preu per sota de mercat per posar-lo a disposició de la mesa d'emergència, no? Per a les persones que no tenen habitatge. En aquest cas, el fet que estigui ocupat ens fa replantejar-nos, és una cosa que estem revisant aquests dies, si procedim o no amb la compra, perquè l'objectiu d'aquest programa és comprar habitatges buits per posar-los a la mesa d'emergència, no? Amb tota una sèrie de gent doncs, que ha fet la sol·licitud, que ha passat tot un procés de valoració i de validació de la seva situació perquè se li atorgui habitatge d'emergència social. Amb una mitjana de 15 desnonaments al dia només a Catalunya, la crisi de l'habitatge es va agreujant arreu del territori. Ahir mateix, un veí de Sants es va treure la vida abans de ser desnonat. L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, ha lamentat la decisió del jutge de no aplicar la moratòria i tirar endavant un desnonament que hauria de ser un punt d'inflexió. L'Ajuntament de Sabadell i els agents socioeconòmics han segellat una nova aliança per la creació de la taula per al desenvolupament econòmic i la competitivitat de la ciutat. El projecte pretén contribuir a posicionar Sabadell com una ciutat del coneixement i de l'economia productiva. L'Ajuntament, el CIESC, la PIMEC, la Cambra de Comerç de Sabadell, Comissions Obreres i la UGT col·laboren per desenvolupar el projecte envers quatre objectius. Els àmbits de treball de la taula seran la promoció de la ciutat i captació d'inversions, un hub d'innovació i de recerca vinculat al projecte Gran Via, així com un pla d'internacionalització de la ciutat i un d'impuls a l'emprenedoria en activitats innovadores. Per primera vegada doncs, fem una cosa que és importantíssima a la nostra ciutat, que és seure tots plegats en una mateixa taula doncs, per abordar junts aquest futur. No? Un futur que a Sabadell tenim claríssim des del govern que ha de passar doncs, pel creixement econòmic. I parlar de creixement econòmic no vol dir parlar només de l'Ajuntament, sinó vol dir fer-ho molt especialment amb les entitats econòmiques i amb les entitats socials. Les entitats i institucions implicades participaran en grups de treball aportant coneixement i visió crítica com a aspectes clau a millorar. La nova aliança també tractarà la modernització dels polígons i l'impuls de l'eficiència energètica a les empreses fomentant l'economia circular. Així mateix, la taula abordarà l'impuls de llocs de treball de qualitat i la formació de professionals. L'aeroport de Sabadell va tancar maig amb el rècord d'enlairaments i aterratges d'aquest 2021. Amb més de 5.000 operacions, l'aeroport ja dona mostres de la recuperació després de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19. En concret, ha crescut més d'un 30% en nombre d'operacions respecte a l'abril del 2019. D'aquesta manera, es consolida com un dels aeròdroms d'arreu de l'Estat amb una major activitat no comercial, amb més de 4.000 operacions durant aquest mes d'abril. Una activitat que contrasta amb l'aturada de la infraestructura durant els mesos més durs de la pandèmia. Si comparem les xifres del passat mes d'abril amb les de fa un any, veiem un augment de més del 1.000%. Campanya per potenciar el comerç de la Maurina. A través d'una targeta es vol que la meitat de la recaptació sigui per premis i una bona part per a una entitat del barri que variarà cada mes. La campanya en si també pretén cohesionar tot el barri de la Maurina. La Maurina engega una campanya per potenciar el seu comerç de barri. Ho fa a través d'una targeta rasca-rasca, que es pot comprar per un euro als més de 20 comerços associats a Maurina Comerç. Amb sort, es pot aconseguir premi en forma de val descompte per valor de 5, 10, 20 o 50 euros a fer servir als comerços de l'associació. La meitat de la recaptació serà pels premis, un 20% per a les despeses de la campanya i un 30% es destinarà a una entitat del barri que variarà cada mes excepte l'agost i el desembre. De moment hi participen l'Associació de Veïns Diables Maurina, la Plataforma per la Maurina, la Fundació Maria Auxiliadora, Som Maurina, el Club de Futbol Maurina i l'Associació Juvenil Sarau.
la campanya Rasca i Gana busca un doble objectiu. D'una banda, ajudar econòmicament les entitats i els veïns després de les dificultats de la Covid-19. De l'altra, cohesionar tot el barri de la Maurina. Promover el associacionismo en el barrio de la Maurina, ¿no? Entre los comerciantes. La idea es que estemos unidos, que podamos trabajar en conjunto para reactivar el comercio y para que al final busquemos también sinergias entre el comercio, que puedan haber intercambios de clientes, que pueda incluso existir esta posibilidad, ¿no?, de sinergias entre las mismas entidades. La crisis nos ha dejado una situación bastante complicada por el tema de la COVID. Creemos que ahora es el mejor momento para reforzar el comercio de la ciudad. El comercio ha estado cuando más lo necesitábamos, cuando estaba todo cerrado, se ha mantenido abierto para darnos todo lo que necesitábamos y en respuesta a esto pues creo que debemos hacer una apuesta por seguir comprando en el comercio de la ciudad. Maurina Comerç ha emès 5.000 butlletes, però se'n faran més quan s'acabin, amb la idea que sigui una campanya continuada. La Maurina té gairebé un centenar de comerços al barri i només una quarta part estan associats. Després d'un any atípic, ja s'han pogut graduar els alumnes de les promocions 2020 i 2021 dels graus d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de l'Escola d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa. Ho han fet de forma presencial en un acte solemne que ha tingut lloc aquest dimarts a la tarda al Centre Cultural Terrassa. Els familiars dels alumnes graduats han pogut seguir l'acte de forma online. Aquest centre agarenc, adscrit a la Universitat Autònoma de Barcelona, ha tancat el curs després d'haver adaptat les seves instal·lacions amb indicacions sobre com circular pels passadissos o bé sobre quins seients de l'aula es podien ocupar per tal de garantir la distància mínima de seguretat. També s'ha vist alterat el funcionament habitual de les classes amb sessions presencials únicament per als primers cursos de cada grau. L'Ajuntament de Terrassa ha programat un seguit d'activitats culturals per conscienciar la ciutadania entorn al Dia Mundial de les Persones Refugiades, que cada any se celebra el 20 de juny. Entre les accions programades enguany, el Cinema Catalunya ha acollit de nou la mostra de curtmetratges Palestina amb ulls de dona sobre la situació de les dones dels territoris ocupats. La cita ha estat aquest dimarts a la tarda. L'organització ha anat a càrrec de l'associació Elia, Movimiento por la Paz, Health Work Committees i So de Pau. Precisament aquest proper diumenge s'il·luminarà de color blau la façana de l'Ajuntament i el monument de la dona treballadora. L'objectiu és recordar les persones d'arreu del món que són perseguides per motius de raça, religió, nacionalitat, pertinença a un grup social determinat o per opinions polítiques. Moment trist pels arlequinats, el que ha estat considerat com a millor porter de la Lliga Smartbank, la segona divisió A de futbol, deixa les files arlequinades. Televisió Sabadell Vallès, de la mà de Xavi Andreu, ha volgut acomiadar-lo de tots els arlequinats. El que ha sigut considerat com a millor porter de la Lliga Smartbank, l'arlequinat Ian Mackay, deixa el Centre d'Esports Sabadell després de dues grans temporades. El porter va ser clau en l'ascens de l'equip a la segona divisió i ha sigut una peça fonamental per mantenir l'equip en la lluita per la permanència fins a l'última jornada. Mackay torna a l'equip i ciutat de la seva infància, al Deportivo de la Coruña, amb l'intenció de tornar-lo a la Lliga Professional. L'equip gallec també serà la temporada vinent a la nova primera federació espanyola. L'exporter arlequinat destaca que va rebre ofertes de la segona divisió, però les arrels familiars van decantar la balança. Tengo oferta, bueno, tenía ofertas de segunda división de Tenerife, Mirandés, algún equipo más, y al final ni les hice pues caso porque cuando me llamó el Depor ya no me lo pensé. Creo que estoy suficientemente maduro para volver allí. Quiero demostrar pues que soy portero muy apto para el Depor y al final, pues ya te digo, intentar ayudar a mi ciudad y al equipo de mi corazón, porque yo desde niño siempre fui aficionado del Depor, pues a volver a la Liga Profesional. Ian Mackay va destacar que ahir confiava en la permanència de l'equip, però la inesperada derrota de l'Sporting i un Rayo Vallecano incapaç de marcar el Lugo van trencar els somnis del porter, que tanca així la seva etapa a l'equip arlequinat sense poder haver gaudit d'una creu alta plena de públic. Mackay també destaca la gran qualitat dels equips que conformen el grup d'aquesta nova lliga, en la qual el Sabadell lluitarà per l'ascens, però el porter avisa que calen esforços. El grupo del Sabadell lo veo muy complicado, la verdad.
cuento tranquilamente con 11, 12 equipos que van a luchar por el playoff y por quedar campeón. Creo que tiene que reforzarse muy bien el... I del futbol a l'handbol, l'handbol Terrassa ja està planificant la propera temporada, la segona que de manera consecutiva tindrà el seu primer equip a la Primera Nacional. Es mantindrà el gruix de la plantilla de l'actual temporada amb algunes baixes i amb la novetat de Magí Serra, que torna com a entrenador del masculí, mentre que Toni Puntos serà del femení. Magí Serra i Toni Puntos són els entrenadors escollits per dirigir el sènior masculí i femení de l'handbol Terrassa la temporada vinent. Aquest dimarts s'ha fet la presentació de dos grans referents de l'handbol català que, juntament amb el nou director tècnic, Miquel Benítez, busquen sacsejar i fer un salt de qualitat a l'entitat. Magí Serra torna a Can Llofresa després de marxar al febrer per iniciar una aventura a la sèrie italiana. Ara vol complir íntegrament el seu any de contracte per consolidar l'equip a la Primera Nacional i, en un futur no molt llunyà, fer el salt a la Divisió d'Honor Plata. He estat voltant, he vist clubs i crec que Terrassa és un club que a la llarga, com deia Miquel, anirà creixent i això és un dels motius que jo també tinc, no? Una mica d'ambició i sempre tenia l'espineta, no? Que ho havíem parlat amb el Miquel més d'una vegada, dic, per què no agafem i estem en un club i el fem pujar i l'anem creixent i això, i crec que Terrassa és ara un d'aquests clubs que pot anar cap amunt. Es mantindrà el gruix de la plantilla de l'actual temporada amb les baixes ja confirmades de Jairo Gómez i Fran Martínez i amb la incorporació d'un mínim de 3 jugadors amb contrastada experiència en la Primera Nacional. Jo crec que tindrem una plantilla més potent que la de l'any passat, tot i així la Lliga és més dura perquè ha baixat el Bordils, perquè ha baixat el Sant Martí. Terrassa, que aquest any s'ha mantingut a Primera Nacional, tiri endavant cap a la divisió de plata, que entenem que és una divisió que en un futur de 3, 4, 5 anys podria ser assolit per part del club Handbol Terrassa. Després de dirigir la línia femenina en diferents clubs, tant en categoria sènior al darrer amb el Sant Boi com al planter, Toni Puntos també torna a Terrassa per dirigir el sènior femení i adherir-se així a un ambiciós projecte. En una temporada atípica en la qual no s'han produït ni ascensos ni descensos, l'objectiu passa per pujar a la Lliga Catalana, la màxima categoria de l'handbol català. Pujar de categoria, no en tinc cap dubte. Que Terrassa és un club amb molta projecció. Crec que en el femení el club té unes ambicions molt grans. El camí a fer és molt llarg, molt llarg. Partim de més avall i, per tant, el repte encara és més... és més apassionant. La contractació d'una extrema esquerra i d'una portera són dues de les posicions que es reforçaran, tot i que es mantindrà la base de l'actual plantilla i de reull mirar també les categories inferiors del club. Les instal·lacions d'Esquaix 4 van acollir les fases finals del Campionat d'Espanya d'Esquaix Júnior en les categories sub-11 i sub-15, amb la participació d'una seixantena de jugadors. Les victòries en sub-11 van correspondre a la gallega Iba Rosson, que va derrotar en la final la seva companya, Andrea González, i el tinerfeny Rafael Segovia, que va guanyar Arnau Puiggrós, jugador del Mèlic Esport Club de Sant Just d'Esvern. En categoria sub-15, els títols es van quedar a Catalunya, on a Blasco, de l'Squash Project de Lloret de Mar, va superar l'andalusa Estela del Carmen Martín, mentre que en l'apartat masculí, Marc Altarriba, del Club Malibú de Sabadell, es va imposar a Oriol Sàlvia, del Mèlic Esport Club. Catalunya va demostrar un cop més el potencial del seu planter amb la consecució de 2 dels 4 campionats i 7 dels 12 podis possibles. Gran paper del Club Natació Terrassa al Campionat de Catalunya Open Masters de Natació que va celebrar-se el passat cap de setmana a les instal·lacions del Mediterrani. El quadre garenc va penjar-se un total de 18 medalles, fet que el va situar en el 7è lloc de la classificació per equips. Destaca l'actuació de Sílvia Pagès, que va penjar-se 3 medalles d'or i va batre un rècord d'Espanya, els 400 metres estils, i un de Catalunya, els 200 estils, en la categoria més 55. També van obtenir 3 victòries Susana Pages, els 50, 100 i 200 metres esquena, més 55, i Anna Serra, els 100 papallona, i els 200 i 400 metres estils, més 20. Estem aquí després d'un any un xic complicat i difícil. No hem pogut entrenar tot el que ens hagués agradat, però la veritat és que estem contents de poder haver arribat, de poder haver participat. La setmana que ve continuem competint, fem el campionat de fons en aigües obertes a l'Estany de Banyoles i també anem a les 4. I bueno, suposo que també s'afegirà algun company més del club.
La vuitena edició del Festival Poètic Elixir ja és en marxa des d'aquest dimarts i fins diumenge 20 de juny. La primera cita ha estat aquest dimarts a la tarda a la Sala Petita del Cinema Catalunya, on s'han pogut seguir les obres dels finalistes dels últims anys del Maldito Festival de Videopoesia, també amb la presentació de l'obra creada per la guanyadora del primer premi de poesia, Marta Passarrodona, en videopoesia. Un any més, l'Elixir té l'objectiu d'acostar la poesia i la poètica a tots els racons de la ciutat, de forma gratuïta i accessible. Amb aquest esperit va néixer el 2013 el festival. Enguany proposa 15 espectacles i altres activitats, algunes telemàtiques, al llarg d'aquella setmana. Aquesta vegada, els actes presencials han de ser amb aforament limitat i reserva prèvia al web del festival. Tots els nens que patinaven van córrer a despertar del desmai. Una pila d'ulls menuts la mirava amb boca barats, talment com si contemplessin una meravella. Mama! Mama, vine! També us expliquem que l'escriptora Eva Piqué i la il·lustradora Eva Armisen van presentar dissabte a la llibreria Cinta de Terrassa el llibre que acaben de publicar, Com abans de tot. Segons les seves autores, una obra sobre el món que gira i la il·lusió que perviu mentre som un cos que respira, pensa, tremola i neda. Piqué i Armisen ja van treballar plegades en el llibre Evasions, on explicaven com, davant d'una realitat dolorosa, sovint només queda l'opció d'evadir-se per tirar endavant. Ara, amb Com abans de tot, la proposta és just al contrari, tornar a tocar de peus a terra i reconnectar. És un llibre que, com us he dit, segon, he descobert això, que és molt gratificant que el llibre et convida. El grup de teatre amateur Menos es Más, dirigida per Paco Burguillos, va representar el passat diumenge al Coro Vell la comèdia Una canita a l'aire, que es desenvolupa en un hotel de dubtosos costums que provoquen situacions hilarants. Les entrades per a l'espectacle es van poder reservar de forma anticipada i el mètode de pagament va ser de taquilla inversa en acabar l'obra. Sí, en vez de estar dando de aquí al mocho. Sí, acabamos de hacer la 110. ¿Cómo? ¿Que otra vez tenemos que volver a hacer la 110? Me has pegado golpe. Son las 4 de la mañana. Mira, quien explote los del hotel, ya mejor. Sí. S'ha presentat públicament l'espectacle participatiu Tots som artistes, que tancarà la sisena edició del projecte d'art comunitari Terrassa Street Art. L'espectacle es podrà veure el proper diumenge a l'Arxiu Comarcal del Vallès. Es tracta d'una iniciativa que utilitza l'art com a eina d'integració i cohesió social. Infants, joves, adults i persones amb capacitats diverses. Tothom pot ser artista si té l'oportunitat. Això és el que pretén demostrar des de fa 6 anys el projecte participatiu Terrassa Street Art. L'espectacle final, inspirat en una festa hindú del Holi plena de color, es podrà veure diumenge 20 de juny a les 8 del vespre a l'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental i Arxiu Històric de Terrassa. S'anomena precisament precisament Tots som artistes. Sobre l'escenari, 20 persones i molts vídeos de resum de les activitats d'art comunitari. Un format mix que ja es va provar l'any passat. De manera que l'espectacle final serà una suma d'una part presencial amb tots aquests videoclips que s'han anat fent del graffiti, de la festa Holi, de les sardanes, de la banda, tots aquests col·lectius que han anat participant i que l'any que ve els ajuntarem tots, però aquest any farem aquesta versió així mixta, audiovisual i presencial. Les entrades estan exaurides, però l'espectacle de diumenge es podrà seguir per streaming a través de les xarxes socials del Terrassa Street Art. Per arribar a l'estrena, al llarg dels darrers 2 mesos s'han fet 24 tallers gratuïts en 11 espais diferents per a 200 persones, en grups bombolla i sobre diferents disciplines artístiques. Classes de veu i moviment impartides per Laia Camps, Joan Martínez Colàs i Atenea Carter. I les novetats d'aquest any, tallers de pintura amb Carmen Valverde i també de graffiti amb Moji Lee, com aquest que s'ha fet aquest cap de setmana a la plaça Cipriano García. Aquest projecte d'art comunitari està impulsat pel Servei de Cultura amb la direcció de Barcelona Clàssic Concert.
Les guitarres van ser les protagonistes del concert ofert diumenge pel Quintet 1909 a l'Auditori Municipal de Terrassa. Va ser amb el seu espectacle Guitarritmos, amb un repertori integrat per arranjaments d'obres clàssiques d'autors com ara Joaquín Turina i Astor Piazzolla, així com d'altres més contemporanis com Hugo González, Esteban Pérez i Arturo Márquez. A més, van estrenar l'obra Masia Freixa del guitarrista i compositor José Galeote, una peça que dibuixa el paisatge sonor que va envoltar aquest singular monument modernista, símbol de la ciutat de Terrassa al llarg dels anys. Doncs bé, amb el so de les cordes d'aquestes 5 guitarres, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem, com sempre, demà a la mateixa hora. Que vagi bé, a reveure.